Les obres seleccionades pel jurat en la categoria de paisatges són... L'obra guanyadora és... Entre els diferents tipus de projecte de paisatge, el jurat vol posar en valor aquells que entenen el projecte com a acció en el paisatge, activant així un lloc comú, fent-ho present i donant significat, per tant, a un lloc que possiblement ens passava desapercebut. Alhora, l'acció construeix un paisatge que és el resultat de la participació dels ciutadans i veïns i amb un instrument domèstic i de molt poc valor econòmic. Thank you.